100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare, ponte a mil. Hola, molt bona esprada. Magazine de Telesafor, això significa que estem així, en Hotel RH Bairen, en spa de la platja de Gandia. Es poden veure cada dia, els acompanyem de dilluns a divendres, en una primera edició a les 2 i també, si se la perden això ara, poden veure i escoltar-nos a les 8 i mitja i a les 11 i mitja de la nit, sense oblidar que també es poden escoltar i veure, estiguen on estiguen per streaming a la web telesafor.com www.ibarrasalut.com i sempre amb imatge d'alta definició, alta qualitat, que això, la veritat, és d'agrair. Entrem en matèria. Eh, anem a parlar d'energia, de, d'eficiència energètica, del preu la tarifa de la llum, que la veritat és que tant en l'àmbit particular, eh, personal, com en l'àmbit empresarial, preocupa. Hi ha incertesa què passarà. Eh, què poden fer les administracions eh, públiques. Anem a parlar de tot això, evidentment també de la posada al dia, podríem dir, del teixit empresarial de la nostra comarca eh, per a no perdre allò de la competitivitat. Anem a parlar de totes aquestes qüestions que formen part de l'actualitat i parlem del teixit empresarial de la nostra comarca i què millor que acudir a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor FAES. Ens acompanya el seu president, Juan Pablo Tur. Juan Pablo, molt bona esplada. Molt bona esplada, Dani. Bueno, deia jo que, que és important tot el que anem a parlar eh, per no perdre la competitivitat, perquè com a empresaris no es pot perdre el tren en cap sentit per estar a l'última i, i estar ahí presents, no? Sí, el més important és la paraula que has dit, competitivitat. Eh, per a les empreses, igual que per a les famílies, una pujada de costos. Eh, directes eh, sense tindre una imputació al preu final, perquè el mercat està molt molt comprimit i sobretot hi ha molta competència d'a la competitivitat. Eh, Lo que fa és l'astrar el nostre producte el nostre producte l'estrar la nostra economia i pressionar molt més eh, econòmicament a les empreses i, i a les famílies. És cert que les empreses són els grans consumidors d'energia, Estem parlant de pujades de sobre el 200-300% de, de la factura, estem parlant de 10.000 euros de factura. 200-300%? Són... és una barbaritat. Nosaltres al mes antes pagàvem 1.000 euros, no som uns grans consumidors, però pagàvem 1.000 euros i en n'hem 3.000. imagineu se les empreses que n'hem pagat 10.000 al mes, que no n'hi ha tan poquetes, n'hi ha unes quantes. Estem parlant d'una pujada de 30.000 euros al, al mes de cost, extrapolat ah. als, als 12 mesos, doncs que estem parlant de 200.000 euros de sobrecost. Clar. Eh, això repercutís, evidentment. Jo no sé, actualment hi ha preocupació, damunt per la incertesa, no? de, de, de què passarà a més les tarifes de la, de la llum, però actualment en la, en la nostra comarca eh, s'ha arribat, perquè a nivell estatal eh, els, els diferents eh, entitats empresarials ja han dit que alguns empresaris, algunes empreses, alguns negocis eh, ja es plantegen tancar per no poder fer front a aquesta pujada tan considerable de la llum. En la nostra comarca s'arriba a aquest extrem? La nostra comarca, salvo que desconegam algun cas puntual, però no s'ha arribat a aquest extrem perquè el teixit productiu agroalimentari, que ara està en plena campanya, no pot agafar-hi per a la, la seva cadena de producció, però sí que és cert que aquests costos estan assumint-los directament contra la seva rentabilitat perquè és el que comentàvem abans, el, el mercat està molt, molt comprimit, molt comprimit i si li un gasto, una despesa d'aquest tipus, que estem parlant de pujar del 100-200%, no pot, això no es pot previndre en, en, en el balanç o en l'estratègia de l'any. És, és impossible. No hi ha hagut parades d'empreses. De, sí que és cert que eh, abans la gent, eh, nosaltres, per exemple, mateixa, en l'empresa, eh, la llum eh, sempre la cuides perquè sempre ha sigut, eh, a part de que energèticament i sosteniblement hi ha que preservar el mig ambient, per supost, però eh, pues alguna llum es quedava encesa, alguna màquina se queda encesa, ara clar, ara n'hi ha molt més consciència de que, de que hi ha que ajudar, per supost, al mig ambient, però també a aquest cost, i això moltes empreses ja ho estan implicant. Eh, al, arreu del país, en el nord, varies eh, diverses empreses ja han tingut que fer eh, 15, 15 dies o un mes de parada i ara sempre estan fent parades intermitents, és a dir, els picos de, de consum de preu paren la producció i, i van a avall. És a dir, el cost de l'energia està condicionant la productivitat del nostre país, cosa que va contra qualsevol tipus d'economia i de raó. Clar, això també fa que no siga, una empresa siga més, menys competitiva. Eh, vostè ha que eh, també està, això s'ha afegit el problema eh, que n'hi ha empreses de certs sectors eh, que el, el, el ritme de producció no poden baixar-la perquè ja tenen acords o contactes tancats a un preu que encara empitjora la situació i, i han de continuar les mateixes condicions abans de la pujada de la llum això és insuportable. Molt bé, Dani, això és insuportable perquè tenim que tenir en compte que les empreses que fan distribució i fan producció sobre cadenes d'alimentació, supermercats o altres tipus de clients que fan produccions i contrats a, a més d'un any, a més d'un any vista, i se tanca el preu. És a dir, i no hi ha revisió de preu. No hi ha revisió de preu perquè el supermercat en aquest sal supermercat o qualsevol altre tipus de, de venda no, pugen, no poden pujar els preus. Si el pugen és alguna, doncs, algun fet molt, molt puntual, però no poden repercutir-ho directament. I això és el que comptaven. Matèries primes també, Dani. El tema de les matèries primes, eh, la cera ha pujat un 100%, l'alumini ha pujat un 300%, eh, la farina, l'oli de girasol, totes les matèries primes. I això no se pot encarir o repercutir directament a, a tots els productes, perquè per desgràcia, aquest increment de matèries primes el que està fent és que la inflació puja moltíssim i les persones cada, cada vegada tinguen menys capacitat per a, per a comprar. És a dir, els 1.000 euros que se guanyen ara, per desgràcia, són menys diners que els es, que es 1.000 euros se guanyaven abans de la pandèmia. Això ho hem de eh, tenir molt en compte ara. Clar, eh, és a dir, que estem demostrant que eh, aquesta pujada de la llum no és només no ens afecta a, a, ciutadans eh, per allò de que paguem la factura de la llum més cara, sinó tots aquests altres efectes negatius que tenen en la nostra butxaca com a ciutadans, a les empreses també, efectivament. I a més, parlant de les matèries primes, el, el sector, suposo que hi haurà uns sectors més afectats que d'altres per aquesta variació del, del, del preu, per exemple, el de la, el de la construcció de la construcció és un dels sectors més, més afectats directament per la pujada de matèries primes, sobretot són matèries primes base, estem parlant d'alumini, estem parlant també de plàstic, estem parlant de ferro, estem parlant dels components químics, eh, minerals que van directament sobre les azulejeres, o sigui, tot, tot el que és, eh, no sé si el 100%, però estem parlant d'uns índexs altíssims de, de productes eh, de la construcció, estan pujant a nivells del 20, 30, 40% i 50% per al final. Eh, ja n'hi ha construccions i grans projectes estan parant és a dir, eh, eh, la revisió del projecte del, de l'Ausia Smart. La constructora sí. ha, ha renunciat ha renunciat a una obra de certa importància i adjudicada que havia guanyat una licitació. És cert que l'Ajuntament de Gandia ha estat molt ràpid i ha dir-ho molt hàbil, el Departament d'Urbanisme, de, de, parlant de temps, nosaltres de fa el felicitem perquè no van entrar en una lluita judicial, sinó que han dit, vale, Parem i anem a tornar a fer-ho ràpidament i a licitar perquè aquest tipus d'actuacions i més en el tema educatiu són imprescindibles. Sí. Per què se parla una licitació d'aquestes? estem parlant d'un 20 un 30% si l'empresa que s'ha quedat fa una baixa del 40% clar, fas una obra de 5 milions d'euros que n'hem perds uno. Totalment inassumible. Sí, clar, sí és. I, eh, eh, clar, I parlant d'aquesta qüestió, en ve cap, eh, tenim diferents tipus, eh, perfils d'empreses de, de, eh, a la nostra comarca. Per cert, eh, tenim també en el nostre eh, en la nostra programació de Telesafor, aquest programa d'empreses de la Safor, que està ara en mans del nostre company Marc Oliva, que està totalment amb el suport directe de, de FAES, eh, però, clar, empreses familiars, eh, que són, podríem dir, xicotetes o mitjanes empreses, els afecta molt aquesta pujada de preu, però és que després les empreses de, de major tamany que depenen d'exportacions de, de o de treballs en diferents punts de l'estat espanyol, també es pot afectar el perdre aquesta competitivitat, és a dir, que siga el perfil d'empresa que siga, bé siga perquè va directament a la butxaca o perquè perd eh, ventes, a tots afecta. Perfectament, a tots afecta perquè una pujada d'aquest tipus sobre un servei bàsic afecta a totes les persones de, de, la comunitat, del país i, i per del món. Tots fem ús de l'energia, els grans consumidors d'energia són les empreses, però una, una, unes famílies que ara quan vinga a la fred tindrem que enxufar la, la calefacció, si la tens elèctrica, perquè abans ho tenim tot elèctric, igual que el termo, igual que el forn, igual que la llavora, igual que la secadora, és a dir que eh, s'estan fent pujades molt grans. 50 euros de pujada a una família que, que, vamos, que té, té xiquets al seu, al seu càrrec i, i lluita dia a dia per tirar endavant, li fan això i vamos, és partir una, partir una societat. Sí. I és un cost que no és un impost que és... només per a rentes altes o persones que poden pagar un impost de luxe, tot el contrari, és, és un impost a, al 100% de la població com sí. si pugem a l'IVA. Quan se puja a l'IVA és l'impost que grava a tot el món per igual, gent que tinga diners i gent que no. Que és un consum bàsic. De un tota, la, bàsic. de tota la societat i ens afecta, encara que vulguis fugir en este, en este cas. Eh, parlem en d'eficiència energètica, perquè també podem parlar molt eh, per al teixit empresarial de la, nostra, de la nostra comarca, això es porta els polígons. Eh, sempre es, eh, s'obrin línies de millora eh, d'instal·lacions, eh, de l'espai de, dels polígons. Eh, tenim el polígon Alcodar, Codar, però n'hi ha pendent també una reunió amb el representant del polígon Benieto, crec que serà de 6 a dies, el pròxim dimarts dia, dia 9. Eficiència energètica important en els polígons. Així és, ara que ens hem adonat que l'energia està totalment desbordada i nosaltres no podem fer res per controlar-la, és una cosa que nosaltres, per desgràcia, no podem fer res, els projectes d'energia d'eficiència energètica ara més que mai són més que necessaris. És cert que en el polígon Alcodar, per primera vegada a tota la comunitat valenciana, s'ha fet un projecte de comunitat energètica industrial, Eh, i és ahir on se farà un servei directe d'energia sostenible 100% neta i en un cost només de manteniment d'instal·lació. Tot l'altre, sobre les empreses que vagin adherint-se. Polígon Benieto, com no, forma part de, de, tota la, de tota la red industrial de, de la nostra ciutat, està dins de, de FAES, per supòsitament, i aquest proper dimarts, el 6-7 dilluns justament, farem aquesta reunió per intentar fer crear sinergies i que es claven dins, que s'integren dins de la, de la comunitat energètica i que siguin els seus productors. Mm. eh, eh, clar, podem dir que, no sé si dir exactament directament o, o xafar amb les mans, que això està fet, perquè tenim el Benieto, tenim a Miguel Todolí, eh, que va ocupar la presidència abans que vostè de, de FAES i entenc perfectament, eh, ese treball en equip, no? esa sinergia d'anar tots al mateix ritme. Així és, de fet vaig tirar la crida de, de Miguel Todoli, que tenim moltíssima bona relació, des li envio un, un abraç, i um, vam veure la necessitat de, de treballar en conjunt, una altra vegada més, aquest treball en conjunt és una palanca d'èxit, una palanca d'èxit i és exponencial, és una economia d'escala. Ah, estem fent referència a la pròxima reunió, el dia 9, eh, ens anem un poc més avant en el calendari eh, perquè cap a finals de, de novembre o mitjans de novembre, el dia 15, eh, vostè com a representant de FAES, eh, junta l'Ajuntament, en principi, si no eh, falla l'agenda, també va el propi alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es desplaça fins a Vila de Cans, Congrés Nacional eh, per a parlar de projectes innovadors en diferents, diferents àmbits, no? Així és, són projectes innovadors que tinguen també un component eh, sostenible i digital. Eh, nosaltres anem a presentar el, el projecte de la Comunitat Energètica Industrial del Polígon Alcodar perquè complix tots els paràmetres. Eh, L'alcalde, José Manuel Prieto, està molt, molt involucrat, per, una, per la qual cosa, per supos, ho agraïm, i eh, anirem de la mà de l'Ajuntament de Gandia per exposar aquest, aquest projecte que és molt, molt interessant, ja que tindrem en compte que la sostenibilitat és eficiència energètica, però també tenim una parametrització dels consums al 100%. Ah, no. Eh, ara mateix, aquestes dades que s'utilitzen de manera industrial seran les que les empreses vulguin agafar mitjançant un sistema de capes d'informació i aniràs aislant les que tu necessites per a la teva empresa i traient realment unes dades que són les que tu necessites per a optimitzar i fer un consum molt més sostenible de l'energia. Ah, eh, clar, es parla de sostenibilitat i també eh, un altre àmbit, l'entorn digital, que també és important avui, avui en dia. Així és, Daniel. l'entorn digital eh, és tot una error. no? al final veiem que tots els punts estan lligats entre si. Una sostenibilitat no pot ser sense, sense digitalització, els processos cada vegada han de ser més digitals, seran més sostenibles i en una energia sostenible podem mantenir aquests sistemes. És a dir, no, no es pot donar una cosa com l'altra. És com quan parlàvem en la pandèmia de, de sanitat i economia. No, no, no es podien disassociar, no es podien separar pues, exactament el mateix. La digitalització, la sostenibilitat i optimització de recursos, tot passa pel mateix punt. De fet, cada vegada eh, parlem, tenim més, més assumit allò de les empreses verdes, no? afortunadament, eh, i aquest és el camí. Aquest és el camí, sobretot les empreses verdes, perquè són les organitzacions, les, les corporacions, eh, però la responsabilitat és pròpia nostra, de les persones, de l'individu. Des de la nostra responsabilitat individual, només reciclant, només reciclant, un paper que vam en terra o una botella plàstica que vam en canviem el món, canviem el món. I les empreses han de ser verdes, perquè la societat ha de ser verda. Ha ah. de ser verda, però per una, per una necessitat, només per egoisme. Sí. Així és, així és, Eh, pues doncs posem el punt final. Eh, veiem que la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, el teixit empresarial de la nostra comarca, no para. Eh, important, eh, perquè en més de dues ocasions, durant aquesta xerradeta, vostè ha dit, les, les empreses associades. Tornem a insistir de l'interès general, particular, d'estar associat de estar associat, és que no, no, no hi ha qualsevol inco ningun inconvenient, tot el que ja són avantatges, nosaltres obrim les portes, sigues associat o no, això sempre volem dir-ho, perquè no estigues associat no tens que poder entrar, consultar, tindre qualsevol dubte i ajudar-nos. Nosaltres tenim clar la premissa d'art, pedir, exigir, és a dir, qualsevol persona que, que tinga aquesta inquietud, aquest dubte, aquest problema, per sí. tant autònom com a empresa, no, no, tenim, no tenim aquest problema. De fet, aquesta és la nostra funció, ajudar a les empreses i entre nosaltres crear una, una red Sí. així és. Eh, I compartir experiències. I dient això, me'n recordo ara ja, per anar tancant aquesta xerraeta, eh, nosaltres tenim ja al el caure els premis el Grupo Radio Gandia, diferents categories, però FAES també els seus premis. Premis FAES. Com està la convocatòria? Perquè jo ja, entre la pandèmia i la Covid, ja s'han deixat de fer tantes coses que jo ja m'ha perdut. Eh, com està el tema dels premis? Es va deixar de fer... no. Sí, no. durant la pandèmia no. no. No vam parar, ens vam adaptar i vam fer sí. una gara digital, que de fet sí. també vos hem d'agrair la, la vostra participació i implicació, de Telesafor i tot el grup Ràdio Gandia i el eh, que vam fer va ser digital. Aquest any després d'aquest de... temps tan estrany ja ha creem una altra vegada la, ah, no, la gala en format habitual, format habitual no. serà que es casen Oliva perquè des de 2019 que estava plantejada en 2010 ja no va poder ser la fem a Oliva, l'Ajuntament d'Oliva la veritat és que Yolanda la nova alcaldessa sí, eh, l'enhorabona és d'ací per supost s'ha prestat moltíssim Oliva per a nosaltres és una, una ciutat puntal per a tota la seva fort, la segona ciutat, i és allà ja en farem els premis. Seran durant la primera quincena de, de desembre, crec que de és el de de 15 de desembre, ah, i que ja està a volta de, del <laughs> sí. cantó, i ja s'han presentat les candidatures de premis. Recordeu, ho deia jo perquè, recordé, perquè de, que és un moment de desplai, no? de, sí, de reconèixer, però de compartir, perquè és una cita social, ja no empresarial, és una cita social entre el teixit empresarial. Molt bé, és si una cita social, perquè el cap a fi al cap el que se li prima a les persones. Sí. Són les persones que gestionen aquestes empreses i a tot el conjunt de persones que fa eh, durant la feina del seu dia a dia que l'empresa funcione. Nosaltres això ho recarguem molt. És, una, és un reconeixement a les persones que estan davant de les empreses. Mm, com solen dir, l'esforç d'obrir d'alçar la persiana cada, cada dia siga més gran o siga més menuda, totes les empreses tenen el seu paper en la nostra activitat econòmica. Juan Pablo Tur, com a president de, de FAES, la Federació d'Associacions d'Empresaris la de Safor. Moltes gràcies per, per acompanyar-nos eh, i segurament que hi haurà un altre tema d'actualitat que volen saber l'opinió de, de la patronal empresarial de la, de empresaria, de la comarca. segur, comarca. Segur que sí, Dani, moltes gràcies per convidar-nos i donar-vos veu. Fins la pròxima. Posem nosaltres el punt final al programa d'avui. Ens acomiadem. finza la próxima programa... ...si tienen ganas de tornar a acompañarnos... ...nosotros os esperemos así... ...en el Hotel RH Bairén en Spa... ...de la playa de Gandía... ...fins a la próxima. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos... ...en Adamo te ponemos a 1.000... ...y es que desde Adamo llamando al 1.600... ...de forma gratuita... ...tienes fibra gratis hasta 2022... ...y además... Tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil.